Bon dia. Des del confinament de l'Escola d'Empordà, una nova cançó per avui. A 30 anys un dia varen condemnar-me perquè un policia va trobar-me una arma. Dulai, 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 la, dulai, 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 a mi rai. Per bona conducta, per no fer-te bola, m'ha tret del reducte aquella garjola. Dulai, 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 la, dulai, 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 a mi rai. Vaig a una altra terra i no puc queixar-me, he d'anar a la guerra, torno a tenir una arma. Dulai, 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 la, dulai, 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 això